Bueno, pasamos al punto 3. Toma en consideración de la proposición no de ley sobre toque manual de campanas, patrimonio inmaterial de la humanidad y Albaida Capital. De campanas presentado por el Grupo Parlamentario Compromís con el número de registro 31.088 con corrección de errores registro número 31.150 del BOE número 144. Ahora procedemos al voto, ¿no? Procedemos a votar. ¿Votos a favor? 11. Bueno, 11 votos a favor, unanimidad. ¿No? Todos. Ahora vamos a proceder a las intervenciones por el orden de menor a mayor, como siempre. Y, en primer lugar, tiene la palabra la ilustre diputada del Grupo Unidas Podem, Nayara, cuando usted quiera. Gràcies, presidenta. I respecte a aquesta proposta, bueno, pues agrair que ens la facin arribar així, perquè crec que la pluralitat d'elements i de tradicions culturals de la nostra terra és enorme i que el seu reconeixement, a més, és palès, que la singularitat valenciana pues, ens fa sentir-nos orgullosos de la cultura i que tenim en aquesta terra, que en aquesta mateixa comissió estem tractant també paral·lelament altres elements del patrimoni de la humanitat de la UNESCO, com tenim el Palmeral d'Elx, com tenim les falles, com tenim les festes de morts i cristians, però també tenim altres elements que són menys coneguts i que és important posar en valor. Jo crec que és meravellós poder escoltar el toc de les campanes i en aquest cas que és un toc manual que ha perdurat en el temps. Com deia, és necessari tindre un recolzament i unanimitat a l'hora de demanar aquesta declaració de patrimoni de la humanitat per part de la UNESCO. Crec que tots i totes les que vivim en pobles i sentim les campanes sabem lo bonic que és i la gent que no ho fa i arriba de fora és algo que li crida molt l'atenció i m'agradaria simplement ressaltar perquè s'acaba el temps que lo important d'aquesta iniciativa de fer aquest reconeixement del paisatge cultural sonor i, a més, m'agrada també que al final parla de que pot ajudar a recuperar el toc manual en altres poblacions i, per tant, des del nostre grup parlamentari li donarem tot el suport. Gracias, señora diputada. Ahora seguirá con el turno de palabra la ilustre diputada Miriam Turuel, por el Grupo Parlamentario Vox. Gracias, presidenta. Cuando quiera. Frente al globalismo, nuestra identidad. Desde Vox consideramos esencial proteger nuestro legado cultural. La defensa de nuestras tradiciones es un punto fundamental para Vox y uno de nuestros principios fundacionales. El toque manual de campanas de Albaida es un elemento indispensable de nuestro patrimonio oral. Se trata de un lenguaje universal que debemos defender para que perdure como parte de nuestra riqueza cultural y de las señas de identidad del pueblo valenciano. El sonido de las campanas es una cultura común y es nuestro deber mantener su musicalidad. El toque manual está hoy en peligro de desaparición en muchos lugares en beneficio del electrificado, por lo que debe ser protegido. En Albaida han resistido, sin sucumbir a los avances tecnológicos que hubieran facilitado la tarea, pero restándole belleza y autenticidad, por lo que apoyamos esta iniciativa parlamentaria. La localidad de Albaida ha doblado sus campanas diariamente de forma manual ininterrumpidamente desde el siglo XIII, cerca de 800 años de historia continuada de toque manual de campanas, que la colla de campaneros, los campaneros de Albaida, mantienen. Su trabajo consiguió que el toque manual de campanas de Albaida fuera declarado bien de interés cultural inmaterial en 2013. En 2003, la UNESCO aprobó la Convención para la Salvaguarda del Patrimonio Cultural Inmaterial, que se refiere a prácticas, expresiones técnicas o saberes transmitidos por las comunidades de generación en generación. El toque de campanas señala momentos festivos o de luto e indica con su repicar la relevancia de ciertas personas, bien en el momento de su muerte o bien en otros acontecimientos extraordinarios. Las campanas, más allá de su dimensión,
innegablemente religiosa, han trascendido esa condición estrictamente litúrgica y han pasado a ser un elemento social, un canal de comunicación por medio del cual los habitantes de cada localidad interpretaban el toque de sus campanas, ya que de un municipio a otro su significado variaba, llegando incluso a ser opuesto en muchos casos. Las campanas anunciaban una festividad, una hora litúrgica, la llegada de un personaje relevante o la muerte de una persona. Tal como señala John Donne en el poema que da nombre al libro que encabeza la obra de Ernest Hemingway, ¿Por quién doblan las campanas? No hagas preguntar por quién doblan las campanas, doblan por ti. Es nuestra obligación moral proteger nuestras costumbres, preservar lo bueno, lo bello y lo verdadero. Es cada vez más habitual ver cómo en España adoptamos costumbres foráneas en detrimento de nuestras tradiciones populares más arraigadas. Es nuestro deber defender a ultranza nuestras costumbres y las señas de identidad de España y del pueblo valenciano. Muchas gracias. Moltes gràcies, presidenta. En primer lloc, com no, vull agrair a tots els grups parlamentaris que hagin recolzat esta proposta. La veritat és que és un plaer portar propostes d'aquest tipus i que siguin aprovades per unanimitat. En segon lloc, el que voldria agrair és el treball que des de fa molts anys està fent la colla de campaners d'Albaida, sense els quals aquesta proposta no estaria així en les Corts i sense els quals la proposta de la declaració del toc manual de campanes com a patrimoni material de la humanitat no estaria en aquests moments en la UNESCO. Per tant, l'agraïment fonamental és per a ells i per al poble d'Albaida per mantenir aquesta tradició. Com deia la proposta, a la comarca de la Vall d'Albaida trobem l'únic poble valencià on s'ha mantingut el toc manual de campanes de manera diària i ininterrompuda. És el cas d'Albaida, on aquestes mai han deixat de comunicar tot el que passa. Sempre han sigut tocades a mà i mai han estat mecanitzades o electrificades, de manera que aquest s'ha erigit en un signe d'identitat del poble d'Albaida. Aquesta pràctica cultural la desenvolupen des de les darreries del segle passat els hereus dels campaners històrics, els campaners d'Albaida, els quals han treballat i treballen voluntàriament per materialitzar-la i són els protagonistes i guardians d'aquest valor. Aquest valor etnogràfic singular i els que li donen al toc manual de campanes la visibilitat que li correspon com a bé patrimonial que és. El toc tradicional de campanes a Albaida és una pràctica viva transmesa de generació en generació pels seus avantpassats. I en ella no sols hi ha el saber tocar de les campanes i els tocs, sinó també s'ha transmès la importància de cuidar i conservar tant el campaner com les campanes per salvaguardar aquest antic coneixement. El toc manual de campanes constitueix un dels valors culturals més apreciats del patrimoni valencià. Per això ja està declarat bé d'interès cultural immaterial i manifestació representativa del patrimoni cultural immaterial. I ara, per iniciativa de la societat civil i a través del Ministeri de Cultura, ja s'ha presentat la candidatura perquè siga declarat per part de la UNESCO Patrimoni Cultural i Material de la Humanitat i compta amb l'informe favorable del Consell del Patrimoni Històric. Però aquesta iniciativa no pretén quedar-se solament en la protecció, sinó que es pretén elaborar un pla que impliqui a totes les administracions, institucions i associacions per salvaguardar i impulsar aquest patrimoni immaterial. De fet, l'Ajuntament d'Albaida ja s'ha pronunciat al respecte, donant suport a la candidatura i demanant al Consell de la Generalitat que declare Albaida capital valenciana del toc manual de campanes. Aquest és un projecte que combina la cultura, el coneixement i el turisme i arreplega un model de transmissió de patrimoni immaterial exemplar que ha perdurat fins als nostres dies i que té vocació de continuar, d'expandir-se i ser exemple de conservació i divulgació. El toc manual de campanes és un patrimoni cultural que abasta el patrimoni intangible i el tangible. El tangible, tant el moble com l'immoble, les campanes i el campanar. L'intangible és un patrimoni sonor que s'executa igual que sempre, seguint una tradició centenària. Per totes aquestes raons, i perquè siga un exemple de recuperació del toc manual de campanes als pobles valencians,
hem proposat a esta comissió i per extensió a les Corts Valencianes manifestar el suport a la candidatura del toc manual de campanes al reconeixement com a patrimoni immaterial de la humanitat per part de la UNESCO. En segon lloc, instar el Consell de la Generalitat a considerar la ciutat d'Albaida com a capital valenciana del toc manual de campanes. Moltes gràcies. Gracias, señor diputado. Y ahora tiene el turno de palabra la ilustre diputada Patricia García, del Grupo Ciudadanos. Cuando quiera, señoría. Gracias, señora presidenta. En primer lugar, agradecer la iniciativa y decir que Ciudadanos estaremos siempre a favor del reconocimiento a la cultura de la comunidad valenciana. Una comunidad que, dicho sea de paso, tiene un arraigo cultural y folclórico excepcional, como son sus bandas de música. Por supuesto, englobado dentro de uno de los países más ricos en cuanto a tradición y cultura se habla, en parte por los innumerables pueblos que pasaron por nuestras tierras, prehistóricos, íberos y celtas, romanos, visigodos, musulmanes, cristianos, etc. Dicho esto, y con respecto al tema que hoy nos acontece, hay que reconocer que es en Albaida, precisamente, donde el sonido de las campanas no es solo un sonido, es un signo de identidad. Nunca, desde el siglo XIII, han dejado de sonar las campanas de manera diaria, sin interrupción, comunicando todo lo que sucede. Y lo más importante, siempre, de manera manual, sin electrificar el sistema de toque. Como dice el presidente de la Colla de Albaida, Antonio Berenguer, el toque de campana es un lenguaje universal que debe ser reconocido y en el que Albaida es ya un referente por ser el único municipio en el que se ha mantenido la tradición desde el siglo XIII. Esta iniciativa busca salvaguardar el toque manual de las campanas, ponerlo en valor, formar nuevas jornadas de campaneros y hacer un reconocimiento a todo el sector que interviene en la renovación y en el uso manual de un campanario. Y en Ciudadanos queremos sumarnos a ese reconocimiento y a la protección de esta tradición y este bien inmaterial. Y aunque parece más bien una declaración institucional, nos sumamos a ese apoyo a la candidatura. Para terminar, tal como se manifestó en el Ayuntamiento de Albaida en el mes de febrero con una moción para que la Generalitat nombrara la ciudad como capital valenciana del toque de campanas, también desde el Scorch, como Grupo Ciudadanos, nos sumamos a esa petición a la Generalitat para que Albaida tenga ese reconocimiento. Por todo esto, votaremos a favor de esta iniciativa para declarar a Albaida como capital valenciana del toque manual de campanas y al toque de las campanas como patrimonio inmaterial de la humanidad. Muchas gracias. Gracias, señora diputada. Siguiendo el turno de palabra, ilustre diputado Luis Martínez, por el Grupo Popular. Gràcies, presidenta. Cuando quiera, senyor diputat. Sí, com hem manifestat en el nostre sentit de vot, lògicament estem al costat, estem a favor d'esta PNL que presenta Compromís. Estem a favor del toc manual de campanes, que este toc manual de campanes siga reconegut com a patrimoni immaterial de la humanitat per part de l'UNESCO i que Albaida siga reconeguda també com a capital valenciana del toc manual de campanes. Estem al costat d'esta proposta que ha presentat el Ministeri de Cultura i Esport per a que siga incluïda en el llistat de la UNESCO. També en aquests moments n'hi hauria que recordar que a iniciativa de la colla de campaners d'Albaida, la Generalitat Valenciana va declarar al 2013 bé d'interès cultural immaterial el toc manual d'Albaida, que s'ha conservat ininterrompidament
i a diari els tocs del segle XIII, des del segle XIII. A més de les catedrals valencianes que ho havien recuperat, com és la concatedral de Castelló, Segorbe i la de València. La veritat és que sobre aquest tema estava preparant-lo i fa un parell de setmanes escoltava en una emissora de ràdio a nivell nacional. Escoltava una entrevista a un campaner d'Albaida. Anava en el cotxe i no vaig tindre temps de quedar-me en el nom, però sí que me vaig quedar en l'entrevista perquè me va enganxar en seguida perquè el tema era un tema que teníem que tractar en la comissió, però sobretot perquè parlava en molt de sentiment. Parlava de que tenia 49 anys i que des dels 9 anys estava tocant. I parlava, com dia, de com s'ha transmès de generació en generació aquesta tradició i com a conseqüència de la tecnologia i electrificació dels sistemes havia desaparegut aquest toc manual en molts llocs, però que estava molt orgullós de que s'haguera conservat al seu poble. I parlava, com vos dia, des del sentiment, des del cor. Parlava del llenguatge de les campanes i com marcava, i aquest llenguatge marcava la vida diària des de menut. Recordava que aquest toc marcava la seva vida des de que tenia ús de raó. Per tant, com dia, va ser un moment més que me va convèncer, sobretot per el sentiment que va ficar per a votar a favor. Espanya, i tornant de forma genèrica, Espanya és qui ha presentat la candidatura, però el que es pretén és ampliar amb altres països interessats en aquest patrimoni. En aquesta línia, el dissabte 21 d'abril del 2018, a les 12 hores, van tocar multitud de campanars d'Espanya, d'Itàlia, d'Alemanya, d'Holanda, Bèlgica i també d'Inglaterra, ficant de manifest que el llenguatge de les campanes és universal. És per això que també seria bo reconèixer la tasca que ve desenvolupant Europa Nostra, que és aquesta associació catalitzadora a nivell europeu, que agrupa més de 400 organitzacions en l'àmbit de patrimoni cultural, i va ser aquesta organització qui, atenent a la sol·licitud d'Hispània Nostra, va concedir als campaners de València un dels premis de la Unió Europea per la conservació del patrimoni cultural. És a dir, n'hi ha un arrelament que estem orgullosos que siga en Albaida i així volem que siga reconeguda com a capital, però que va més enllà i queda a nivell internacional. En definitiva, i en això ja acabé, recolzem aquesta iniciativa perquè la defensa i el reconeixement del patrimoni cultural de la nostra comunitat ho mereix i per això ho recolzem. Gracias, señor diputado. Y siguiendo... Trini Castelló. Tiene el turno de la palabra por el Grupo Socialista la ilustre diputada Trini Castelló. Gràcies, presidenta. Gràcies, presidenta, i gràcies a Compromís, senyor Pla, per dur esta PNL a les Corts, que és ben bonica i que a nivell personal a mi m'ha fet trobar-me amb els campanars de tota la meva comarca. Hi ha molts estudis d'investigació en moltes comarques valencianes respecte de campanars, campanes, campaners i de tocs tradicionals. I, lamentablement, en la segona meitat del segle XX, principalment entre el 60 i el 80, es van mecanitzar pràcticament tots els campanars importants. No per falta de campaners, sagristans o serenos, perquè en molts pobles també eren els serenos els que feien aquests tocs, sinó probablement per una falsa idea de modernització i de progrés que va deixar fora els campaners i va oblidar la tradició. I es va introduir una manera potser més avorrida i uniforme de fer soroll que no música amb les campanes, perquè al llarg d'una campana podem trobar més de 5 tons distints, prima, tercera, quinta i octava. I el fet campaner, com ja s'ha comentat, va arribar a les nostres terres en la conquista cristiana, la primera meitat del segle XIII, però a partir d'aquest moment, d'aquest període, s'ha convertit en reguladors del ritme vital diari dels nostres pobles. Com s'ha dit, és un llenguatge universal, però al temps és propi de cada poble, perquè cada poble ha conformat el seu propi sistema de tocs. El toc de mig vol, per exemple, als pobles de l'Horta Sud, era el senyal de difunts, quan en València s'interpretava este toc com a final d'una festa, vull dir, sent universal, al mateix temps és identificatori de cada poble. Fa poques dècades era
era una eina indispensable en la vida tan religiosa com civil, i a més les campanes resulta que són un dels pocs instruments musicals que no modifica la seva sonoritat al llarg dels segles. Per això, quan escoltem avui en dia una campana històrica, com pot ser el rabatxoler de Paiporta, estem sentint el mateix que ja sentrien els nostres avantpassats en el segle XVII. A més, els campanars i les campanes han sigut i continuen sent un element de prestigi i d'identificació comunitària de cada poble. Encara avui en dia considerem els campanars dels nostres pobles com a propis. Són un símbol, sense dubte, d'identitat local, que envolten, són el suport físic d'allò que hem anomenat patrimoni immaterial, els coneixements, les tècniques i les emocions transmeses per mitjà de tocs. La instal·lació dels motors elèctrics en la segona meitat del segle passat ha acabat amb l'ús de la pràctica totalitat dels tocs tradicionals, i algo que també va influir va ser la simplificació de la litúrgia després del Concili Vaticà II, que va reduir en gran mida els tocs de campanes, i això també ho fa fer reduir. En la meva comarca, per exemple, es conserven trugues històriques, però el toc està totalment mecanitzat. El toc manual de campanes diuen els estudis que és sumament complex. Cal protegir este patrimoni i defendre'l sense cap dubte. Per això hem recolzat aquesta iniciativa, perquè pot ajudar a garantir que es transmeta un coneixement, un patrimoni immaterial que semblava perdut, i perquè volem seguir escoltant la música de les campanes. Moltes gràcies.